recomanacions de poesia que, com veieu, les faig sol, la Maria no ha volgut ser-hi, perquè em deixa a mi la responsabilitat de la poesia. Què recomanem? Aviam. Que un llibre estigui entre els 20 més venuts a la llibreria aquest any, que sigui de poesia, que sigui una obra completa, que sigui d'un autor del 19, que a més és nord-americà i que per primera vegada han traduït al català, com aquest Fulles d'herba de Walt Whitman, traduït per Jaume Ponsa Lorda, a mi em sembla heroic. I per tant, és un llibre que jo recomano fervorosament a qui vulgui. Busqueu en el YouTube No llegiu Ponsa Lorda i veureu a Jaume Ponsa Lorda aquí a la llibreria recitar algun poema i realment se't posa la pell de gallina. Fulles d'herba de Walt Whitman. Aquest és un. Dos. Com que és Nadal i això, les obres completes, jo avui recomanaré més obres completes que no pas llibres concrets. Però, aviam, a Dia Edicions ha tret aquest Demà no és mai, que és una antologia personal, feta personalment per Francesc Garriga Barata, que és un altre dels poetes catalans actuals que a nosaltres més ens agrada, per la seva humanitat, per la seva capacitat de mirar-se al món des d'una atalaia diferent o, com a mínim, sense cap judici moral de la gent i, per tant, una visió molt personal. A més, va acompanyat amb un CD, en el qual podeu escoltar a Francesc Garriga Barata. Què més? L'altre dia sortia una entrevista molt curiosa al País amb Mark Strand. Mark Strand és un poeta nord-americà que els últims anys de la seva vida va estar vivint a Madrid i que, curiosament, aquesta entrevista li van fer el 2012. No se sap per què no la van publicar fins ara, just quan es va morir. Potser és una entrevista que, com que els poetes només importen quan es moren, doncs van fent entrevistes i llavors les guarden per publicar-les. En fi, l'últim poema de poemari de Mark Strand es diu Casi Invisible. Està publicat per Visor i més que un poemari són relats molt curts però molt poètics. Mark Strand és un poeta nord-americà que diuen que és el poeta de l'absència, perquè es mira les coses molt des de la perspectiva de si ell no hi fos, si no en formés part d'aquesta realitat. A nosaltres ens agrada molt. Tenim un amic que, a més, el va veure en directe, un home alt, com un Sant Pau, de 1,90 m, que diu que era un dandy, un cavaller. Jo, de Mark Strand, he de confessar que el vaig descobrir amb Casi Invisible fa un parell d'anys i des de llavors l'he anat seguint. Trobareu bona part de la seva obra publicada també a Visor. Un altre, que tampoc és pròpiament poemari, però en fi, ho podria ser. Pons Pons, el rastre blau de les formigues. Una manera de mirar-se la vida realment apassionant. Només us puc llegir, alguna diu, dejunar les frases perquè austeres, netes, depurades, tinguin la forma i l'essència de la veritat. Llegeixes aquesta frase, tanques el llibre i tens per una estona de reflexió. Vull dir que alimenta l'ànima i bé, Pons Pons, el rastre blau de les formigues, a Quaderns Crema. Acabo amb dues obres completes. Una, la que acaba de publicar, aquesta obra completa fa anys que s'hauria d'haver publicat, però que ningú, per raons que jo no endevino, no publicava. Edicions de 1984 ha tret l'obra completa de Blai Bonet. Per alguna raó estem redescobrint a Blai Bonet, sobretot per una qüestió més aviat que fa referència a l'esperit, a la fe, a la religió, però no la religió entesa com a religió catòlica, sinó com ens mirem la vida des d'un punt de vista molt personal, intentant entendre com la fe ens pot ajudar a tirar endavant. Cosa que en aquest moment de crisi que vivim, naturalment, és molt útil. I per tant, la poesia completa de Blai Bonet, amb una edició crítica de Nicolau Dols i de Gabriel Santpol, jo la recomano molt fervorosament. Si no heu llegit els dietaris, també són molt recomanables. I, per últim, doncs un dels grans poetes espanyols, que també treu poesia completa amb edició de Galàxia Gutenberg, que és José Ángel Valente. De Valente només us puc dir que llegeixes un poema i en tens tranquil·lament per una setmaneta de donar-li voltes al cap i de pensar com replantejar-se la vida d'alguna altra manera. I aquestes són algunes de les recomanacions de poesia. Hi ha moltes més. Naturalment, Antonina Canyelles entre elles.